Museu Etnològic de Barcelona torna a obrir les portes després de renovar l'espai. A través de les noves exposicions vol proposar una reflexió sobre diferents aspectes de la vida humana perquè els visitants puguin comparar la societat actual amb la d'altres temps. Aquest museu explica la vida de la gent. Aquest museu és un museu d'antropologia social i cultural. Nosaltres no ensenyem coses, mostrem significats. Anem de l'objecte al concepte i a vegades diversos objectes combinats expliquen conceptes complexes, tan complexes com el món urbà en el que estem immersos. El museu, que va obrir les portes el 1942, té una planta dedicada a les exposicions temporals i una reserva visitable on es recull una part de l'extensa col·lecció del museu, formada per més de 70.000 peces. En l'espai principal del museu, les peces s'organitzen per temàtiques que fan referència a diferents aspectes de la societat. El que hem pretès és organitzar un mur amb multitud d'objectes de tots els temps, agrupats per temes essencials de l'etnologia: vida domèstica, món del treball, la festa, la protesta, les creences i la ideologia. Una nova proposta que va més enllà de l'estètica de les peces per aprofundir en la reflexió. L'accés al museu és gratuït fins al 4 de desembre.